Podeu parar de penjar les vostres vacances a les xarxes socials? Perquè això és molt fort, nois. Estem a un mes i escaig d'acabar l'any i jo continuo veient gent de vacances en llocs espectaculars fent postureig com si no hi hagués un demà. Com ho feu per organitzar-vos tan bé els festius? I no sé vosaltres, però és que a mi sempre em sobreany al final de les vacances. Però el que més em sorprèn no és que a la gent li quedin dies de vacances ni que els utilitzi per viatjar de temporada baixa, sinó que amb el fred que fa, com goseu sortir a fer travessies amb motxilla? Pantalons de neu, abric, dessuadores, folre polar, gorres, guants, botes i manuelles per aixecar-te el dia amb energia. Però vosaltres amb quina motxilla viatgeu? Amb la butxaca màgica del Doraemon. Sempre guanyes, Doraemon. Per no parlar de la dèria aquesta dels motxilers de llevar-se d'hora, que ja és trist matinar com per a sobre fer-ho de vacances. Escolteu, demà per què no ens llevem a les 5 del matí? Que així aprofitarem més el dia. Mentida! Despertant-te a les 5 de la matinada, no aprofitaràs més la jornada. Però com que aniràs tot el dia cansat, semblarà que se't faci el doble de llarg. I tu no t'adormis i tu quedes roigsat abans de que arribi el fred de veritat. Per què roigsat? Doncs simplement perquè roigsat són els millors en manteniment i reparació de calderes. Truca roigsat.